caps de setmana la Real el que té és un programa de reforestació en la zona del Terme d'Ontinyent. Avui estem en la Seix i anem a fer una plantació en la col·laboració de l'Escola Valenciana i tot en nom d'en Pardaner. Amb la tendresa que ens deixares, amb les coses senzilles, amb la terra en tres dits, seguiré. Amb l'enyorança a les finestres, amb les cançons d'Ovidi, amb les lluites d'ahir, seguiré. Amb la il·lusió que desbordaves, amb les paraules vives, amb els somnis humils, seguiré. Amb tot allò que construïres, amb les velles banderes d'un país clandestí, seguiré. L'interès que tenia ella per el tema de la natura i per el tema de l'educació i el tema lingüístic no era molt habitual i la recordem amb molta estima. Perdona, avui estaria així en part plantant arbres, no? Possiblement. Sí, avui estaria així. Sí, estaria així. Amb els estels que encara brillen, amb els records que ens porten, amb el cel ple de nit, seguiré. Amb l'emoció del primer dia, amb la gent que t'estima, amb l'esforç compartit, seguiré. Amb les batalles quotidianes, amb les guerres de sempre, amb l'antic compromís, seguirem. Amb tot allò que defensares, amb un somriure als llavis, amb un foc sota el pit, seguirem. Somriure que mai no oblidaré.